Pel si no em coneixeu, soc el Jordi Vinyals, que vinc en representació de l'Ajuntament de la Selva, i amb aquesta tercera festa, en la qual podem dir doncs, que estem contents, orgullosos i satisfets que aquí a la Selva puguem donar continuïtat a aquesta festa allà a la seva tercera edició. La festa del territori l'entenem com una festa, que ja ho diu la paraula, per això tenim tota aquesta, tot aquest gran, totes aquestes actuacions i aquest gran programa que els organitzadors ens han preparat per tot el dia d'avui, però també a través de les ponències i de les diferents parades que tenim doncs, aquí als Jardins de l'Hort d'Iglésies, ens convida doncs, a fer una reflexió sobre com ha de ser el nostre territori. Sempre hi ha doncs, el principi que ell, si és el territori que s'ha d'adaptar a les persones o som les persones que s'han d'adaptar al territori. En principi sembla que cal que la dificultat de tot plegat està en buscar un equilibri entre una cosa i una altra. I espero, desitjo, que les ponències i tot lo que, tota la informació que avui es donarà des d'aquí, des dels jardins de l'Hort d'Iglésies, ens faci reflexionar, ens faci pensar i ens faci a tots pensar de quina manera podem treballar per fer un territori millor, més sostenible i que doni servei a les persones que en definitiva som les que vivim aquí. Jo ja, sense res més, tampoc no em voldria allargar més. Aquí, doncs, bueno, hi ha doncs, el Tom Crusells com a coordinador de tota aquesta festa i aquí el company també en representació de Xarxa Sud. I cal amb ells felicitar-los pel gran esforç que han fet, pel gran treball que hi ha al darrere de tot això, perquè no és fàcil organitzar una festa com aquesta amb tantes persones, amb tants grups implicats, i per tant és una feina que cal reconèixer i per això crec que cal felicitar-nos i desitjar que el dia d'avui vagi tot molt bé, que segur que hi anirà. Doncs bé, per mi, per part meva, res més, vull dir, si voleu. Hola, bon dia a tots. En representació de Xarxa Sud, doncs us vull donar la benvinguda amb aquesta festa que celebrem avui. Principalment donar les gràcies a tots els que vindreu, perquè vol dir que són gent que estimem aquesta terra, gent que volem que això funcioni millor i gent que volem que això no es malmeti més, veritat. Però també vull agrair l'esforç que ha fet totes les plataformes i totes les agrupacions que formen Xarxa Sud, perquè aquesta festa, si no és gràcies a aquest sacrifici, doncs no es podrà fer, no? Evidentment també agrair la implicació de l'Ajuntament de la Selva, que també gràcies a ells doncs, no podríem fer-ho, no? I també a tota la gent que ha participat durant les serrades, els concerts, amb els paradetes, amb les activitats, que gent que ve aquí desinteressadament, i és important no perquè vinguin desinteressadament, ho fan perquè creuen també en el projecte aquest que volem donar a conèixer és un amor per la terra aquesta en la que estem, habitant, eh? I el missatge principal és que aprenguem a respectar-ho, no? Llavors, des de Xarxa Sud és el que intentem, agrupar tota la gent que té aquest mateix esperit, que té aquesta mateixa il·lusió, i la festa és per manifestar això i perquè puguem agrupar tota la gent que sent com nosaltres. Així, doncs, esperem que tot vagi bé, que sigui un èxit, que tot funcioni, tot no n'hi ha bé perquè és impossible, però esperem que tot vagi bé, que s'ho passeu tots molt bé i que es puguin anar repetint any rere any. Ara el Ton farà les paraules com a el jefe de l'assumpte. Bon dia a tothom. De fet, no cal dir massa cosa més perquè de coses ja se n'han dit bastantes. Tornar a dir el mateix d'agrair a la gent i a l'Ajuntament, però jo crec que avui arribem també no a un final, sinó a una part d'un camí que estem fent com a Xarxa Sud, com a moltes plataformes que hi ha aquí, com a Unió de Pagesos i altres entitats que hi ha, que creiem que és un camí important. I aquest camí és important perquè moltes vegades a la gent del Camp de Tarragona o de les comarques de Tarragona se l'ha volgut interpretar, se l'ha volgut fer veure com que som una gent que no som lluitadora.
I precisament és al revés d'això, sinó que aquí hi ha una gent molt lluitadora, hi ha unes entitats que treballen molt pel territori, i aquesta festa serveix precisament per això, per explicar-li a la gent que sí, que fem moltes coses, que durant l'any estem fent coses, que hi ha gent que està molt implicada amb el territori i que no només ens dediquem a fer manifestacions, a fer concentracions davant d'algun lloc, sinó que a més ho sabem fer d'una altra manera, explicant-ho, i a més amb un to festiu, que no vol dir que no sigui reivindicatiu aquest to festiu també. Llavors, a més, avui també estic content per una altra cosa. Estic content perquè avui he vist gent que enguany, pel que sigui, no perquè ells no han volgut, sinó perquè no han pogut, per temes familiars o personals, no han pogut ser aquí davant veig la Tecla, que estic molt content de veure-la. Vindran lo Lluc, segurament, la seva dona, i també hi ha lo Xavier Joan Pere. El que es vull dir és que s'han trobat en falta, perquè aquest equip de treball que hem fet, la veritat és que estem molt contents, estic orgullós de ser, i sou gent que s'han trobat en falta. I des d'aquí us vull dedicar un aplaudiment a tots els que en guany no heu pogut fer. I llavors també volia dir que, i amb això ja acabo, volia dir que deu fer potser un mes o dos, vaig llegir o vaig escoltar per la ràdio, ara no sé on ho vaig treure, una informació que els dos últims anys s'havien mort, me penso que eren 250 ambientalistes i pagesos a nivell mundial. Gent que defensava la seva terra, gent que defensava el territori, gent que eren a casa seva amb els seus fills, com la Marta Cáceres, i van entrar a casa seva i a cops de pistola els van pelar, només per defensar el territori, només perquè en un lloc creien que no s'havia de fer en pantano, perquè allí volien viure dignament aquella gent, i doncs ho han pagat amb la vida. És trist, nosaltres tenim la sort de viure en un país que passen moltes coses d'aquestes, però no ho acabem d'aquesta manera així, però crec que avui és un dia que en aquesta festa se pot dir que els últims dos anys hagi passat això, que encara hi hagi gent que pel fet de ser ecologistes, ambientalistes, pagesos que defensen la seva terra, ho acabin rebent un tiro o acabin rebent, siguent a la presó, doncs és molt dur, i crec que és un lloc que això ho hem de dir. Res més, enguany hem començat com sempre amb problemes i amb retards, però se demano disculpes com a coordinador, però ja veig que és una cosa irremediable, és que no sé què passa, però es comença fent a pilota i allò es va anant fent gros, i hasta que la podem parar. Res més, tornem a ser aquí enguany, visca la festa del territori i visca la terra.